aquí per parlar de la vida de Jean León. Tu ets la seva germana, és la vida familiar. Jo vaig treballar amb ell durant 30 anys, també el vaig conèixer laboralment amb les seves coses. El Jean León era una persona exigenta, una persona que era molt exigent, era molt recta. Una persona molt intel·ligent, que va triomfar d'una manera fabulosa i que crec que va ser un home molt just. Ella sempre comentava que per part dels germans i la família li deien el Cefe, sí. Però per ell era l'Àngel. Sí. Que li havia posat... Sí, el que passa és que dir-li, a ell tampoc li agradava que li diguessin Àngel, per això li dèiem Cefe. Cefe, cebolleta. La primera vegada que jo el sentia i li deia Cefe, jo em pensava que li deia Jefe. Sí, clar, sí. No sé si va ser ell que va conquistar els amics o els amics amb ell, però se'n van anar 3 amics. I van creuar les muntanyes el dia de la Mare de Déu del Carme, el Cefe. Me'n recordo que es va vestir i tot. Dice, no, mamá, es que es el santo de Carmen y vamos a una fiesta cuando salga de trabajar. Ah, bueno, hijo mío, adiós. I no vam saber res d'ells fins almenys, jo què sé, 8 o 10 dies. Això, aquest any 50, que ells estaven a Madrid, i llavors va ser quan amb ell el van cridar per anar a la guerra de Corea. Era mort, per tots era mort. El Cefe es havia mort. I de repente, un día, la meva germana Lines em truca i em diu que el Cefe ha llamado por teléfono y que está en Italia y que quiere venir a vernos. La meva mare que em truca. Chiqui, hija mía, Cefe està vivo, Cefe està... Tothom es va imaginar que era francès. Sí. I ell va dir, pues ja m'està bé. Tots els principis, vull dir, la gent potser es pensa que totes són flors i violes, passen de tots colors. Que de fet que va valer, si no recordo malament, 6 milions de pessetes tota la finca aquell temps. El propietari diu, mira, jo et donaré 100.000 pessetes a pagui senyal, però guarda-la-me-la un any, perquè vull saber si em servirà o no em servirà. I el 69 traríem la primera collita, que els ceps tindrien 5 o 6 anys. I ens vam engrescar d'anar a buscar vergues a França. Vam anar a agafar sarments, no res, vull dir, tallats a trossos, amb uns sacs, eren per allà. Jo estava més cap dins de la vinya, ella estava més bo a la carretera, veu venir un llum, agafa el cotxe i fot el camp i endeix allà a la vinya. A casa meva sempre hi ha Jean León. A vegades em diuen, ai mare, no sé per què et capfiques tant. Com que? Mentre jo visqui, en aquesta casa es veurà Jean León. Quan va comprar la finca va dir, quiero que quede algo perdurable para toda mi vida. I aquests senyors i els Torres ho estan fent realitat.